projecte que es proposa per la nau central de Can Valldó, per la nau número 8, que són més de 20.000 metres quadrats, és situar-hi aquí l'arxiu municipal de la ciutat, que seria, a més, la idea d'unificar tot l'arxiu de Barcelona, que és un dels arxius més importants d'Europa, però que avui en dia es troba disseminat en més de 21 centres. Seria doncs, un centre de primer ordre a nivell internacional de memòria històrica d'aquesta ciutat, un centre patrimonial de referència, i creiem que una ubicació com la nau central de Can Valló doncs, era una ubicació idònia, era una ubicació doncs, importantíssima. La proposta inclou donar-li més visibilitat a l'arxiu com un centre cultural renovat, potent de cara a que tota la ciutadania se senti identificada i trobi els seus orígens i les seves arrels en aquest arxiu on pot trobar tota la informació.